Com ja és tradició a Cardedeu, per al febrer, l'agrupació sardanista organitza el Febrer Musical, una festa molt arrelada entre els cardedeuencs. I és que aquest any ja era la 21a edició. La festa s'ha dedicat a Jordi León i Royo, intèrpret i professor de flabiol. Nascut el 15 d'abril de 1952, va prendre les seves primeres nocions musicals a casa del seu avi. I a partir dels 15 anys va començar a cursar solfeig al Conservatori Municipal de Música de Barcelona. Així doncs, el concert ha tingut lloc al Centre Cultural de Cardedeu, a càrrec de la Cobla Orquestra Montgrins, on hem pogut escoltar cobles composades per Jordi León, com per exemple Festiva. Festiva va ser escrita l'any 1986 i l'any següent, el 1987, obtingué el Premi Saret. Escoltem-la, doncs. Cobla, endavant. Una qüestió abans de començar. Aquestes fotos que esteu veient avui són totes fotos de la vida del nostre homenatjat, del senyor Jordi León.